sinó que és aquesta senyora que ja té una edat, eh? Aquí venent menjar. Oh. Cap un cap. ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณเรือยังไม่เสร็จหรอยังอันนี้อะไรครับอันนี้เป็นอะไรครับ Aquest senyor aquí mig camuflat que ens ajuda ara amb aquest pastor a arribar a la seva botiga. Ai, quan m'hi diu? Ai, més bon, no hi ha? Hi ha la pen. Molt maco, eh? Guapo, guapo, que això.